Siempre que vuelves a casa, me pillas en la cocina, empadurnada de harina, con las manos en la masa. Niña, no quiero platos finos, vengo del trabajo y no me apetece pato chino, a ver si me aliña. I aquesta cançó, per sort, ha canviat molt el món i ara ni la dona és l'única que cuina ni l'home l'únic que treballa. Vinga, posem altra cançó més actual. Som Roy, Josep, Irene, Joan i Laia. Avui vos anem a presentar quins tipus de menjars són bons o no. I així us deixa la meva companya Irene, que vos va parlar de la història d'Arguiñano. Voy por el camino voy, a ver para comer, qué viento me da hoy. Perejil para las salsas, miro a ver qué tengo, así en el mercado un ratito me entretengo. Ponte la cocina... Hola, soc Irene i avui us vaig a contar unes pinzellades sobre Arguiñano. Ese cuiner es diu Carlos Arguiñano i va néixer a Guipúzcoa. És un cuiner de la televisió molt famós que en l'actualitat ja té 75 anys. Va néixer a Navarra, una comunitat que a mi m'agrada molt. Surt en la televisió a les 13:15 amb el seu programa a diari a la cadena Antena 3 i els seus programes duren 25 minuts. Sempre resulten interessants. Espero que us hagi agradat. Vos passem Laia. Adeu. Hola, bon dia. Soc Laia i avui vaig a parlar-vos de quins menjars no em semblen saludables. Vaig a fer una crítica dels desdejuns anglesos. Crec que és una burrada desdejunar arròs al forn. Bueno, arròs al forn no, però quasi. Vos enumere els ingredients. Cansalà, ous, tomaca a la graella, xampinyons fregits i llonganisses. Tot això em sembla una bogeria, perquè amb un got de taronja i una torrada estic més que plena. Espero que vos hagi agradat la meva reflexió. Us passe amb el meu company Josep. Hola, soc Josep i ara us vaig a dir uns dolcets. Pastís de nabius. Si vols un platet saludable, refrescant, morat i blau, tens així un pastís de nabius, un tipus de pastís irresistible, amb un tipus de sucre de fruita i una capeta de massa. Pastís de pa de xerx i pinya. És ràpid i senzill. Porta pinya refrescant i coco amb un toc de nous. Dalt porta una capa de gelat de formatge. Deliciós! Boníssim! Uns gelats de pur coco. Llet i coco, una gran combinació. Per gelat a l'estiu m'agrada. Un coco sempre sap millor en gelat, però també el pots ficar entre coca de nou i llimona o entre oreo amb nabius dins. Ara passem a la publicitat. El consum de productes de proximitat permet als agricultors i agricultores de l'horta vendre les seues collites directament al públic i fomenta l'economia local. Comprant al xicotet comerç de barri, als mercats municipals o directament a les persones productores, podràs adquirir productes locals i de temporada, més saludables per a tu i per al medi ambient. Frescos, nutritius i saborosos. Una pràctica responsable que evita un excés de transport i intermediaris, que beneficia l'economia local i genera llocs de treball.
fa possible una horta viva i productiva i manté segles de tradició i cultura. Ara més que mai, cuidem-nos bé. Fem consum de proximitat. Ja sabeu, és molt important consumir productes de proximitat. I recordeu, no hi ha un planeta B. Hola, sóc Joan. La meva secció va de tapes. Pues vaig a dir les receptes més conegudes de totes elles. Pa amb tomaca. Hem de triturar la tomaca, ficar-la a les rodalles de pa i damunt posem el pernil. Truita de creïlles per a 4 persones. Trenquem 3 ous en un bol i a altres en ganes. Després pelem i tallem en daus 2 creïlles i una ceba. Ho fiquem tot al bol. Agafem una paella, oli d'oliva a calfar i aboquem la mescla. A continuació col·loquem un plat per donar-li la volta a la truita i quan estiga quallada al nostre gust, a disfrutar. S'ha acabat la meva secció. Ara toca acomiadament. I d'ell s'encarrega el meu company, Roy. Quina fam que tinc! Me'n vaig a menjar un bon plat de macarrons. Però abans vull dir lo bé que ha estat tota aquesta secció, els conills, el menjar, etc. Bueno, esperem que vos hagi agradat molt i que disfruteu no només del programa, sinó de les receptes. Bueno. Adeu!